Baixa el lema Som Patrimoni, el món faller ha presentat els principals actes i accions que marcaran les primeres falles patrimoni material de la humanitat. El Saló de Plens de l'Ajuntament acollia aquest acte que comptava amb els representants de les 35 comissions falleres, Junta Local, Falleres Majors i Autoritats. Les falles de 2017 tindran un major nombre de mascletades i el nombre de coets també s'incrementarà per a la macrodespertar. La pólvora, com sabem, element més que fonamental per als fallers, estarà present este any en 7 dies de mascletades, començant el dilluns 13 i finalitzant el diumenge 19 de març. El patrocinador de la Globotà, que es revelarà pròximament, no ha volgut deixar passar l'ocasió de fer que els més menudets recorden per sempre la Globotà 2017. De manera que s'ampliarà la superfície del recorregut i el nombre de globus utilitzats. A més, s'instal·laran noves tarimes a la plaça del Regne i s'instal·larà un circuit de pantalles LED durant la setmana fallera. També entrarà en funcionament un canal de streaming. Este any podrem disfrutar del colorit i de l'aroma a pólvora des d'una posició privilegiada al palco faller. El patrocinador oficial de les falles 2017, Grupo Rex, posarà a disposició de fallers i públic assistent diferents entarimats en la plaça del Regne. Junt a aquestes iniciatives cal sumar-ne les que miren pel turisme i és per això que aquells que visiten Alzira durant la setmana de falles tindran la possibilitat de conèixer la festa des de dins. Mitjançant una espècie de talonari, se poden crear una sèrie d'activitats en la que el que vinga de fora a la Turisinfo o demani informació en l'Ajuntament puga tindre accés a aquest talonari en el que hi haurà una sèrie d'activitats que puguen participar. D'ahir que demanarem també la vostra col·laboració per a veure quina comissió també és partidària de que ve en les verbenes, en els casals, puguen acudir gent de fora i no ser espectadors, sinó partícips d'aquesta festa. I podem fer que aquestes persones que puguen vindre a demanar informació puguem oferir-los un paquet turístic en el qual anirà tot. Participar en la festa com diem, el tema de la gastronomia, diferents actes, inclús els paratges, vamos, lo més complet de lo que és Alzira, de lo que podem vendre. En el marc de l'acte, les falleres majors d'Alzira de 2017, en nom del món faller alzireny, feien entrega a l'Ajuntament d'Alzira d'un quadre commemoratiu amb motiu de la declaració de les falles com a patrimoni material de la humanitat. La festa fallera, torna a repetir sempre, si diguem-lo, ha d'avançar cap a la convivència entre els veïns, respectar al màxim el medi ambient, procurant utilitzant matèries cada vegada menys contaminants, més sostenibles. Hem de procurar donar una imatge d'orgull i de responsabilitat que projecte que aquesta ciutat és vàlida, torna a repetir, per a tots i per a totes. I a la fi, les falles, a partir de menys pràcticament d'un mes, un mes i algo, queda un mes per a la crida pràcticament, no? Anem a omplir de significat la vida festiva de tots els alzirenys i alzirenyes. L'acte també servia per presentar el nou llibret de les falles d'Alzira 2017, un llibret per primera vegada interactiu i que obri la porta a les noves tecnologies a través, per exemple, dels codis QR. També la pàgina web, amb l'objectiu de ser més viva, presentar un nou disseny amb nous canals i amb una estructura senzilla i a la vegada didàctica.